Oriol, vas primer de la general al campionat de Patí Júnior. Felicitats. Gràcies. És un campionat que me l'he preparat ja una mica. De quina manera te'l prepares? Com t'entrenes tu pels campionats? Bueno, aquest cop, cosa que mai havia fet, m'he llegit una mica el reglament de regates. Molt bé. Després, bueno, també concentració, pensar què faré abans de la regata. La qüestió d'avui és que en la part de la zona de la primera boia teníem molta corrent i això dificultava el pas de boia, cosa que ha fet que gent toqués la primera balissa. Sí, hem vist que bastants participants tocaven la boia. Sí, era un terme a tindre en compte, ja que nosaltres no estem acostumats massa en el gran vent. Amb corrent. Bueno, i també A part d'això, més incidències. Gràcies a la Federació de l'EDIPAF vam poder anar a Bèlgica i ja vam practicar molt amb les corrents. I ara s'ha pogut aplicar. Teniu experiència ja, es pot dir, no? Bueno. Preparant-te també pel campionat per equips? Sí, de la hem setmana fet que ve? un equip ja al Club Nàutic i aviam si es pot anar allà a fer un bon paper i aconseguir aquest títol que ningú de nosaltres, els participants, tenim. Fantàstic. Que hi hagi sort, doncs. D'acord, Adéu, gràcies. Uri.